Mira, doncs jo, la part meva bona és que he viscut des de totes les vessants. Vaig començar com a jugador els meus primers 2 anys de carrera i realment ho vaig fer perquè m'agrada molt el bàsquet, per desconnectar una mica dels estudis i perquè sé que, que al final el món del bàsquet és un món gran, però ens coneixem tots i és un moment de diversió, de fer el que t'agrada, amb gent que està estudiant com tu, que té els mateixos valors que tu i les mateixes inquietuds, i això fa que sigui prou bo per l'universitari. I res, de seguida per temes logístics i que faltaven entrenadors, vaig agafar l'equip com a entrenador, ara ja crec que fa 8 anys. I res, com a entrenador també es viu d'una manera diferent, perquè a part cada vegada vas fent més gran i vas més lluny, però molt positiu. I he tingut la sort també, fa 2 anys vam quedar campions de Catalunya, vam anar campions d'Espanya, una experiència que fins que no la vius no es pot explicar perquè l'has de viure, però ostres, és molt recomanable i això em va portar a que es va crear una selecció catalana universitària i em van escollir mi com a entrenador i hem anat 2 anys seguits a Bèlgica a un torneig que a sobre hem guanyat contra altres seleccions o d'equips universitaris o de país. I també una experiència inolvidable, viatjar, fer esport i amb gent jove, clar, no es pot dir res més. Home, el tema de la igualtat és clar que és un tema fonamental. Està molt bé aquí ara, jo crec que en tots els esports està en paritat al 50%, dones i homes, i s'ha de fomentar.